Estem així de nou en un tema també que vos havíem anunciat i tenim en nosaltres a Carles Arnal. Bon dia, Carles. Bon dia. Carles és un vell rocker perquè porta molt de temps lluitant per el medi ambient i per moltes altres coses, però avui ve com a membre de la Comissió Forestal d'Acció Ecologista Agro. Sabeu que Acció Ecologista Agro és una és la degana del grups ecologistes al País Valencià i estan treballant ja de fa temps un document superinteressant que vos posarem a l'abast i parlarem d'ell sobre prevenció dels incendis forestals. És a dir, no se trata sols d'apagar, que és un poquet, sinó com previndre i com fer que no n'hi hagi incendis, però d'una manera, i a més teniu el cartell en portada de la convocatòria, que venim a convidar-vos també al 25 de maig, el dilluns de la setmana que ve, i per tant, bueno, pues Carles, conta'mos com te claves en això, perquè ell és doctor en biologia, és membre de la Comissió Forestal, ha sigut diputat en les Corts per les Verds Entesa, assessor principal de la Conselleria de Medi Ambient del Primer Botànic, ha publicat un parell de llibres sobre ecologia i és coautor d'una dotzena i de temàtica ambiental, i a la comissió esta de Forestal està ell i n'hi ha 3 exdirectors generals en governs recents, un de prevenció d'incendis, 2 de medi natural, i a més col·laboren en ells de contacte freqüent en grans investigadors. Lo que ens va contar i el document que ha fet no és una cosa d'una nit inspiració, sinó que n'hi ha molt de treball. Conta-mos. Bueno, pues primer que res, moltes gràcies per donar-nos aquesta possibilitat de donar a conèixer este document que pensem que sí, que és interessant, que ha de jugar un paper important, i recordar que farem, encara que ja hem començat a difondre per xarxes, l'hem enviat a les administracions, volem continuar després enviant a tots els grups polítics, sindicats, entitats ciutadanes, universitats, que es difonga al màxim. Tenim molt d'interès i se farà la presentació, com has dit, el dilluns, este dilluns 25 a les 7 de la vesprà, a les 7, en el Col·legi Major Rector Peset, que tots coneixereu, i a més hem celebrat per la mort, l'assassinat del nom, de la persona que dona nom al lloc. Com tinc molt poc de temps, jo començaré a dir-vos coses i quan s'acabe, s'ha acabat. Sí, insistir en que això és el resultat del treball de mesos de documentació, però en realitat d'anys, dels anys que portem treballant, que són molts, la Comissió Forestal, i sobre el terreny, replegant documentació, fiscalitzant o seguint el que fa l'administració, les agressions ecològiques, sobre els boscos, no únicament d'incendis, sinó estem parlant dels boscos, la gestió en general. El document que presentarem és un informe extens, però presentarem un resum, i vull insistir en que és un document molt seriós, ens ha guiat simplement l'eficàcia en l'actuació, és a dir, no és un document ideològic ni polític, ni va contra noms concrets, entitats concretes. La política forestal és important, però bé, no partidista. Ho has dit molt correctament, no és partidista. Però també hem volgut llevar qualsevol menció massa superestructural, el que volem és coses concretes que siguin assumibles per tota la població i que no tinguin ja d'entrada una marca que puga algú tombar-lo. En fi, que això no és el meu. El que volem insistir és això, que està basat en documents. Té moltes dades, té molta informació, tota oficial. No ens hem inventat ni una, tot és d'estadístiques, tot d'estadístiques oficials, de butlletins oficials, de documents que estan públicament exposats en les webs de l'administració, per tant, dades oficials, i la revisió de centenars de fonts científiques, de llibres, d'informes. A més, estudiant les tendències actuals que, amb l'emergència climàtica, malauradament, els incendis donen més por encara. Podem posar imatges que tenim dels incendis i realment és un treball interessant, això. Quines coses penseu de les que s'estan fent o de les que no s'estan fent que seria urgent? Ahí tenim una imatge de la població rodejada o d'una bocaor, o com intentar apagar un foc quan ja està en marxa és molt complicat i ens deixa un espai desolador, no? Correcte. Bueno, doncs la conclusió de l'informe, i així no m'avance molt, és que
tenim una prevenció d'incendis forestals que és un fracàs. No funciona la prevenció. Volem insistir que hem treballat bàsicament la prevenció. La prevenció és una cosa i l'extinció és una altra. Les dues són importants. L'extinció en els últims anys se li han dedicat molts recursos, molts diners, també n'hi ha experiència, n'hi ha treball molt dedicat de col·lectius cada volta més professionalitzats i s'ha avançat. Però en el que fa a la prevenció, no. I ho diem en tota rotunditat perquè a base d'estudiar els documents i les estadístiques veiem que tenim ara, en aquests moments, la mateixa quantitat d'incendis anuals de mitjana, sabem que això puja i baixa, cal veure la mitjana extensa de 10, 20, més anys, quants més millor, i veiem que de mitjana tenim els mateixos incendis ara, en aquests últims 20 anys, per exemple, que en els anys 70 o 80 del segle passat. Què vol dir això? Que no hem avançat en prevenció. I això és molt greu. El primer que hem de fer, la nostra conclusió, és que cal canviar radicalment el model de prevenció, perquè el que fa l'administració, de manera equivocada, però també enganyosa i també tramposa, podríem dir, és posar aquesta etiqueta a un grapat d'actuacions que poden ser discutibles, poden ser més o menys útils, però no per a evitar incendis. M'estic referint als tallafocs, a lo que la gent diu neteges mal dit, perquè se tracta d'eliminar una vegetació natural que té una funció vital per a tots, per a la nostra societat. No podem prescindir d'ella ni perdre'n a gran escala, de cap manera. I els diners, hem estat revisant els 11 plans de prevenció d'incendis forestals de cada una de les demarcacions en què es dividís el territori valencià. Hem vist que el 90% de les inversions, el 90%, la immensa major part, no es dedica a la prevenció en sentit literal d'evitar les causes majoritàriament humanes dels incendis. No van adreçades a això, sinó a fer aquestes obres que, en el cas de que les que siguin convenients, on siguin convenients, fetes de la manera més respectuosa, en el màxim control, haurien de fer-se i considerar-se com a ajut a l'extinció, no en la prevenció. I la prevenció està desatesa. Ixa és la realitat i pensem que ha de canviar radicalment i s'ha de prioritzar aquesta prevenció. Aquesta prevenció té molts vessants. Jo la setmana passada, el diumenge, vam tenir una assemblea d'una urbanització en part de la Calderona, dins del parc, i justament un dels punts era la prevenció. N'hi ha una part del comportament humà, perquè vosaltres analitzeu que la major part dels incendis és per un mal comportament humà, la causa inicial, són de tot tipus, de negligències o idioteces o accidents i tal. Per exemple, se parlava de les àrees perimetrals de cada un dels habitatges, normalment són població disseminada, se parlava dels tallafocs, que jo he vist que vosaltres els tallafocs plantegeu ahí que no està molt clar, perquè allí mateix la sabidoria popular diu l'incendi que va haver fa 15 anys, les pinyes ni tallafocs ni res, botaven a una velocitat que no sé què, no? O, per exemple, el costum de dir, bueno, no podem fer foc de qualsevol manera el dia que n'hi ha un anunci de calor. De qualsevol manera no, de cap manera. No, la resposta és aixina de radical. És a dir, no estem jugant. Si pensem que els incendis forestals són un problema, i un problema seriós, i com tu dius, amb el canvi climàtic hi haurà un molt major risc de que n'hi hagi situacions meteorològiques extraordinàries, amb episodis de molta calor, molta sequedat, vents imprevisibles forts, ja ho hem patit, estem patint-ho, en patirem més. No podem entonces jugar i prendre'ns en broma algo que nosaltres podem evitar. Entonces, el tema dels tallafocs i aquestes coses perimetrals i tal, en tot cas no eviten ni un sol incendi, ni un. Per tant, no podem descuidar la prevenció. Això són mesures, les que has mencionat, de defensa d'una població, d'un nucli. Ahí poden tindre sentit, sempre i quan estiguen fetes de manera adequada, que se justifique molt bé la ubicació, la manera de fer-se i la utilitat, que no sempre se complís. Com tu has dit, per desgràcia o per lo que siga, realment ja pots fer els tallafocs el més grans que vulguis, que en aquestes situacions que hem dit, el foc botarà la distància que, per desgràcia,
tu vulguis pensar. Entonces, això no és la solució. La solució és evitar els focs. Com? Sabem que els incendis no són naturals. Ara ja sí, no són naturals i són evitables. I, per tant, l'estratègia té que anar al 80% dels incendis, que són la immensa majoria, que tenen causes humanes conegudes, que en cada demarcació se coneixen i que moltes d'elles són autèntiques estupideses i negligències evitables i accidents evitables. Oblidem-se de piròmanos locos, de grans interessos econòmics. Això és una minoria, si és, perquè no n'hi ha últimament detectats molts casos d'això. La immensa majoria són molt fàcilment evitables en diners molt poquets, sense impactes ambientals. No tenim temps ara de detallar-ho, però la idea és posar en el centre aquesta idea. Mai s'ha de deixar encendre foc, ni fer activitats de risc que puguin generar espurnes, foc, sobrecalentament de màquines, en els boscos i el seu perímetre immediat, en cap lloc i en cap moment, tret d'aquells casos extraordinaris que n'hi hauran, sotmesos a una vigilància i una prevenció molt estricta, però si no, ens estem jugant una nova catàstrofe i vull recordar que això que estic dient dels 80% dels incendis d'origen natural, quan parlem dels grans incendis forestals, aquells que són de més de 500 hectàrees, però que han arribat a ser de 30.000 aquí en el País Valencià, doncs aquests incendis són el 90% de causes humanes, o sigui, encara la proporció d'estupideses humanes és més gran. I a més, el més gran de tots i el tercer més gran, per exemple, han sigut de causes evitables, no naturals. Podem evitar-ho. Bueno, pues lo que estàs dient crec que és fonamental que n'hi haguera una gran campanya per a associacions veïnals, de consumidors, mitjans de comunicació per a dir, això mos va la vida. Efectivament, és que igual com la Dana va ser una manifestació brutal de les malifetes que fem en termes ambientals, això seria una altra, i per les mateixes causes, en definitiva, perquè maltractem la natura i perquè ens sometem a riscos per activitats humanes que podrien millorar, ubicar millor, tindre alternatives. N'hi ha alternatives a les cremes agrícoles que no són costoses, no li costarien res pels agricultors i que no tenen impactes negatius. Això es pot fer i a més hem desmuntat, no sé si tinc temps per a dir-lo, però seran les últimes coses. Ens hem passat ja de temps. Acabarem, Joan, posamos al final la pàgina web d'Acció Ecologista Agro també i acabem acomiadant. Doncs mira, dos bulos que s'han extès molt estos últims anys, que la despoblació de l'interior i de més genera incendis, hem pogut demostrar en dades que això és rotundament fals. No són les comarques més d'interior més despoblades les que més incendis, són les que menys. I que la vegetació natural, que és combustible, i els boscos són combustible, també, mirant les dades oficials, ens diuen que més del 75% de les zones cremades no són boscos, són àrees que no tenen arbres i el que tècnicament diuen els tècnics rales, i ahir és on s'originen i se propaguen la major part dels incendis. Per tant, tindrem que canviar molts preconceptes falsos que estan ben documentats i en la col·laboració, com tu has dit, de tota la societat. Però la responsabilitat bàsica és de l'administració, la que té que assumir-ho. Pues moltíssimes gràcies, Carles, per estar així, per la feina de tants anys que estàs ahí, per Acció Ecologista Agro, que ens ajuda a estudiar això, i sobretot perquè feu de pont entre els investigadors, l'acadèmia, la ciència i la divulgació. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Bon dia. Bueno, pues continuem així, acabem el programa. Avui ens hem allargat un poquet més, com veieu teníem un programa candent i res més. Anunciar-vos que el dijous vinent el tenim superocupat perquè serà monogràfic sobre la mutilació de genital femenina amb els homes. Hem fet un programa en dones i ara es vindrà. Tindrem de la xarxa Aminata Souco, tindrem a Farmamundi i tindrem experts i expertes en el tema. Fins dijous vinent. Adéu. Adéu.